Toni, benvingut al programa. Moltes gràcies per haver-me convidat. Volíem parlar amb tu, sobretot perquè bueno, tu eres un poc el cap visible, no?, de l'associació Arrima't, la coneguem com Arrima't, és Arrima't al comerç de Sueca, i esta associació va néixer fa molts anys ja, i tu sempre has estat ahí, no? Volia que mos contares una mica pues, com va néixer tota esta idea i com heu anat evolucionant en este temps. Pues mira, Arrima't va néixer el 10 de febrer del 2010. Esta data és la que diu que naix, és perquè farem una presentació pública a tots els empresaris autònoms que tingueren negoci en Sueca i volguen acudir a Casa de la Cultura, on en primera eixa prescripció, diguem, perquè la gent vinguera, acudiren al voltant de 90 persones. Això se'm va omplir de molta satisfacció, perquè aquestes 90 persones que vingueren es convertiren després en 100 associats, d'una setmana per altra. ¿Vale? Entonces, això ens va donar moltíssima il·lusió i ganes de treballar. Per què naix això? Pues l'any anterior, a finals, farem un curs de la Càmera de Comerç que es diu Mejora Empresarial. Entonces, en ese curs de Mejora Empresarial, o Millor Empresarial, que anava en castellà, anava un grup de gent que érem empresaris, érem prou joves, i diguem, per què no creem una associació? Perquè a Sueca ja hi havia una associació que era el Centre Comercial, que bàsicament era el centre del poble, i després hi havia una altra associació que era Comercialia, que és la que Arrima't va absorbir i va gastar els estatuts i la base per crear, canviarem el nom. ¿Vale? Després també estava el que era el polígon, i ja començarem a treballar, no? Entonces, des del centre comercial no ens cediren l'associació directament, però s'uniren a nosaltres, sempre un poc en stand-by, perquè a més és el que volíem veure és que si nosaltres anàvem endavant o no. Perquè aquestes coses, avui és una associació, avui s'adjunten un grup d'amics o d'empresaris calents, fan una associació, pam, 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 l'únic que fan és ruïdo, però no et duen a terme res més. Entonces, després de 10 anys, anem a fer quasi 11, crec que algo bé estem fent. Sí que és de veres que l'associació va tindre també una pujada molt alta i després han hagut uns anys de més baixar. Jo això també ho aixeque, evidentment que sempre, perquè a millor nosaltres també ens hem d'haver activat més i anar agarrant-nos als canvis que n'hi ha hagut, com ara estem intentant adaptar-nos. Però també la llàstima és que jo veia que nosaltres arribarem a ser 200 i pico associats i avui serem al voltant d'un centenar. I el que t'està dient, que a mi la llàstima era quan una persona se dona de baixa, vas a parlar amb ella, pues perquè no me ve bé pagar o per lo que siga. Com que els diners no ha sigut mai un problema, perquè si una persona no pot, però vol estar, està. El tema és que quan tu se borrava és perquè tancava. Entonces, deixa el 90%, perdó, deixa el 100% que s'ha borrat de l'associació, és un 90% perquè ha tancat, i l'altre 10% perquè no vol estar. Si no vol estar en l'associació, pues, tot el seu dret, i jo quasi preferís que se borren perquè no volen estar que perquè tanquen, perquè al fi i al cap, si tanquen, va en contra de tot el comerç i els negocis del poble, perquè Arrima sempre ha estat obert a escoltar i a parlar en els que vulguin. I nosaltres, això t'he dit, que del 2010, un grup de gent, se reunirem i començarem, fem una associació, pam, pam, i en el dinar de tancament, en el sopar de tancament d'aquest curs, doncs va néixer Miquel Palacios, que tenia l'inventat Palacios abans, va dir, però fiquem Arrima't, ja, va néixer ahir un poc Arrima't, una paraula valenciana, Arrima't, i era una cosa propera. I d'allà va néixer el nom i hem estat ahir treballant, fent moltíssimes coses, i ja està, doncs ara estem en unes situacions diferents i estem adaptant-nos, perquè reinventar-se, jo crec que l'empresari, l'autònom, cada dia que s'alça, s'ha de reinventar, perquè no sap el que va tindre de front quan s'alça. Però sí que és un moment d'adaptació, i es tenim que espavilar moltíssim. Toni, en Arrima't al comerç de Sueca heu fet algun projecte conjunt en altres associacions comarcals, també de comercials. Sueca és un poble difícil per obrir cert tipus de negoci? És complicat? Bueno, pues, a veure, Arrima't, com bé vos he dit, va néixer el 2010. Farem una associació que aixirem amb molta força. Va ser una associació en què es començarem a fer molt, també és de veres, que venim de no fer res. Per poc que farem, és vella, tot és evident. No n'hi ha que tirar-se flors i dir farem a muntó, perquè és real que farem a muntó. Ahí està la història, ahí està 5 col·les que hem fet, ahí hem fet diferents activitats, hem fet formació, val? Però nosaltres volíem anar més allà. Jo sabia que hi havia una federació, perquè jo tenia un negoci en el GMSI,
del qual era de l'associació també del Gèmesi, i n'hi havia una federació que era FEDALCIS, és la Federació d'Associacions de la Ribera Alta i Ribera Baixa. Entonces, mos unirem a ells i hem fet coses en conjunt. De fet, la primera mostra turístic-comercial de la Ribera es va fer a Sueca. La vaig d'Orió a Sueca perquè vaig conèixer en aquell moment el diputat de turisme, després els altres diputats o diputades també ho han continuat, i la farem així, i farem que Sueca fos el centre de que vingueren de tots els pobles a exposar els seus productes. Això que va un poc relacionat a la pregunta que tu m'has dit. Sueca és un poble on és fàcil o difícil de vendre? Quan jo vaig voler fer aquesta fira vaig tindre en contra, igual que em vaig fer la primera la volta a l'Oulet, allà en el Sueca Park, la gent criticava perquè no podia anar. No podeu anar, ficarem un trenet que ficarem perquè la gent vinguera. La gent va on vol anar. La gent es desplaça i fa l'esforç d'anar on vol. Perquè, de fet, moltíssima gent que a mi me dia és que per anar allà, tot un problema. No, i aquesta gent mateixa que tu estàs dient, després ja es ve, per exemple, en el mercat dels diumenges de Corbera, en el Rastro. Vull dir que la gent va on vol. Entonces, quan fèrem la mostra turística de comerç de la Ribera, a Sueca, molts pobles tenien por de dir, jo tinc que anar al teu poble a vendre, però després no vull que vingués al meu a vendre. Sempre pensem que la competència entre els negocis del poble som nosaltres mateixos, i estem molt equivocats. Jo quan anava a la sabateria, la meva competència no eren les demés sabateries del poble, perquè si jo no tenia un producte, un calçat X, per dir-ho, calçat d'home, per exemple, jo no en tenia, doncs vés a la Raquel o vés a tal puesto i compra-lo. No era una competència, perquè aquests diners jo faig que se queden en el poble gràcies a que vaig allí. I esta empresa, que era l'altra sabateria, podia invertir-los en el poble. La competència és quan se'n van, perquè en el moment que se'n van, perquè no troben el meu producte, estic també donant-los l'opció de que busquen altres productes relacionats ja, si vas a comprar unes altres, doncs en la vestimenta. Llavors la gent tenim que canviar la mentalitat i tenim que pensar que nosaltres no som competència entre nosaltres, nosaltres som unió, quan més gent n'hi hasca, millor. Així, tenim la mala sort, el xicot de comerç, en Sueca jo ho he viscut, però també en altres pobles on tinc un negoci, i quan obri una persona, antes d'obrir ja estan sacrificant-lo, ja estan dient, bueno, lo que durarà, o no sé què. No, no anem tots a dir, necessites algo? Podem ajudar-te? Perquè evidentment, si aquesta persona fluctua i duu gent, doncs, com més gent vaig allí, més opció té d'entrar al teu negoci que estàs alrededor. Sempre tens un element diferenciador per a poder anar en un moment donat així o allà, però quedant en el poble, no? Això és un poc la vostra. Correcte. Jo abans t'he dit també que han canviat molt les coses. Jo tal vegada aquesta entrevista l'havia tingut fa 5 anys, no t'hauria contestat com ara, perquè la meva visió del comerç no era la mateixa. Jo la meva visió del comerç és una altra. Jo també estic ara en un tema personal de viure, veure, estudiar com estan desenvolupant-se les coses en els negocis i ajudar a la gent que es deixa ajudar, perquè la gent li costa deixar-se ajudar. O sigui, la gent es pensa que ho sap tot. I jo t'he dit que no sabem res. No sabem res perquè si sabérem com funcionen les coses, com funcionen els negocis, no estaríem com estem. Perquè en el moment una reflexió que em vaig fer a mi mateix, quan jo culpabilitzava que tot era la crisi, doncs simplement quan jo vaig tancar el meu negoci va ser perquè jo no havia fet bé les coses. Però, claro, fins que jo vaig acceptar això passaren uns anys. Uns anys que doncs, du temps, diners, esforç, patiment, etc. Però això ens costa molt de... Jo ho he viscut ara en el Covid. En el Covid te crida una persona i diu és que vam tancar, me vaig a tindre que tancar el negoci per tindre un mes tancat i tal. Una persona té que tancar un negoci perquè l'han obligat a trencar un mes i aquest negoci està quebrat. El que passa és que ell no pot assumir, no vol assumir o li costa d'assumir que la culpa és d'ell. Perquè jo et diria, si jo tinc una sabateria i n'hi ha 3 o 4 sabateries que van bé i n'hi ha multinacionals de sabateria que funcionen, en alguna cosa estic fallant jo. Perquè, a veure, el producte és el mateix, pot ser una marca, pot ser una altra, inclús agarrar la mateixa marca que té aquesta bateria. Si tu falles i el producte és el mateix, falles tu, no falla el negoci. Això a la gent li costa d'entendre. Sueca som un puesto que hi ha prou de comerç i podien funcionar. L'excusa és que tenim el tren a 5 minuts. Bueno, però igual que està a 5 minuts per anar, està a 5 minuts per vindre. Vull dir, tu agarres en 5 minuts de ta casa allí, te'n puges i en 20 minuts estàs, bueno, mitja hora. Però d'allà per casa també. Fem algo diferent, fem algo atractiu, fem algo que tinga valor i la gent vindrà. I ahir heu entrat també, en aquest sentit, heu buscat sempre la col·laboració de l'Ajuntament, no? Que és sí. Important també, no? Pues per ajudar en la mesura de lo possible a facilitar que la gent es quede a Sueca. Pues... Sempre has trobat, perquè tu has passat en aquests anys per diverses corporacions municipals i heu treballat en diferents... Pues la veritat que sí. Quan jo comencí estava a Baldo d'alcalde i em va fer gràcia una cosa, no?
anys després, quan tornàvem a quedar una vegada, Wegener em va dir: me sorprèn molt la manera que vinguereu la primera vegada a parlar amb mi, tu i la gent que anàvem en aquest moment de la Junta, i de la manera que veniu ara a demanar les coses i com parleu i com... És dir, que ell el que havia vist era una evolució d'unes persones que anàvem allí, tenien il·lusió, però en un poc no sabien com fer les coses. Tenien temors, però tenien moltes ganes. Entonces, això mata el temor. Ara, tal vegada, no tingues temor, però tens menys ganes. Entonces, això el que fa vegades és que les coses no vagin endavant. Però jo he passat per tots, ¿vale? I evidentment cada govern que està pues, té unes prioritats més que altres, això és normal, perquè des dels seus d'aixòs electorals està. Però bueno, nosaltres ens hem dut més o menys bé en tots. Sí que hi ha hagut regidors que han sigut menys apegats o no s'han implicat tant, s'han deixat dur o han intentat fer el mínim, i hi ha altres pues, que estan més implicats. Jo tinc que dir que la regidora que hi ha ara, igual que fa dos legislatures endarrere que estava, està molt implicada, doncs perquè sent el comerç. Això és com un que és regidor de X i ho sent molt, doncs aquesta regidoria té que anar precís bé. Però en qualsevol feina, o sigui, si tu en la teva feina treballes i li fiques carisma, li fiques amor, té que anar millor que el que no ho fa. Això va que queden les persones més que en els partits. I Toni, per exemple, en aquest sentit, no? Ara és un moment delicat, perquè comentàvem també un poc el que has dit, a veure, la crisi no és que faça que ho tanque o obriga, però sí que a lo millor ha agreujat la situació i sí. L'Ajuntament s'ha implicat molt, concretament en la pandèmia. Heu estat treballant amb ells, heu fet diverses mesures. Si vols un poc sí. Les recordem, què és el que està actiu i que va a seguir-se treballant. Pues, per començar aquest tema, jo agraïs enormement a l'Ajuntament l'esforç que ha fet, concretament a la regidora de Comerç, Manoli, perquè des del dia que entrarem en l'estat d'alarma, estarem en contacte per telèfon, i jo recorde que parlant em va dir: Toni, anem a fer tot el que puguem per als autònoms, però no anem a precipitar-nos, no anem a dir coses que no puguem fer. Perquè això és molt delicat, això és molt delicat. Jo, que tinc molta relació en altres associacions, jo sóc el vicepresident de la federació d'abans que t'he dit, tinc molta relació amb Confe Comerç, Unió Gremial, tinc la gerència de l'associació ACQ de Cullera, i hi ha altres poblacions que sí, que sí, medides, milions, anem a donar, però això són titulars. Moltes vegades el titular el fan perquè el polític ficar-se a la medalla, ¿vale? I això hi ha que molt de cuidado, perquè tu creus un titular, després no ho has treballat i quan ve l'hora d'assignar o fer, tens moltes dificultats. Així que anarem en molt d'espai. Se va fer primer, farem una campanya de donar kits de prevenció, hidrogel, s'apunta molta gent, després decidirem que una altra campanya que anem a fer, que tots els diners que anarem a donar a diferents associacions o per ajudar no foren en efectiu, foren una targeta regal, perquè una targeta Visa, perquè així els diners se queden en el poble, perquè si l'Ajuntament dona, per exemple, la carrera solidària se dona en quasi 12.000 euros. Aquestes persones de la carrera solidària, Sultrai, també dona les gràcies, volgueren donar a les persones necessitades. Automàticament, l'associació que va dir és que endavant, que els tècnics del departament crec que és d'Igualtat o de Serveis Socials, correcte, decidirem que les persones donaran una llista a l'Ajuntament, nosaltres jo no sé ni qui són, i nosaltres gestionarem el de les targetes. I aquestes persones, 226 famílies, tingueren uns diners per gastar-se en els comerços. Tu estàs donant-li al poble per ajudar-lo, però aquests diners tornen a quedar-se en el poble. Llavors estem creant sinergies, és a dir, estem retroalimentant. Després hi ha una altra campanya que era el de les tapabocas. Feien falta mascaretes, no hi havia. Manoli va tenir la gran idea de parlar amb l'associació d'adops perquè ells, ja que voluntàriament durant el temps d'abans n'havien fet desinteressadament, perquè les feren. Però volgué donar-los una recompensa, que agrair també a tots els homes, dones que han participat en aquesta campanya, que han fet tot l'esforç. Moltíssimes gràcies. Ells no volien cobrar, però nosaltres els diguem: no, us van a donar uns diners, gasteu-se-los. Hi havia uns diners que eren que anaven a l'associació Adops perquè poguessin comprar material i fer el que haguessin de fer, i els altres diners anaven a l'associació d'Arrimat, feia, entre comilles, de gestor, per emitir unes targetes que després donàvem a les persones que participaren i s'ho gastaran en els comerços. Claro, entraren 8.500 euros en els comerços del poble. I l'última acció, però també és de les primeres, ha sigut donar 400 euros a cada un d'aquests autònoms que ho han demanat, han complit els requisits que ha demanat l'Ajuntament. Que ha demanat l'Ajuntament
guiant-se per una llei de subvencions. És a dir, que molta gent, jo crec que per la ignorància i el desconeixement, parlen sense saber. Perquè és que l'Ajuntament no sé què, no sé quantos. Jo he viscut el procés des del primer dia. Jo he estat bàsicament dia a dia parlant amb Manoli, parlant amb l'alcalde, reunim-nos, jo i la Junta, per Zoom, i veient què podíem fer. I te dic jo que s'assignaren 600.000 euros, perquè pensaven que uns 1.500 autònoms ho demanarien. Després ha sigut poca gent que ho ha demanat. La gent només que fa que ficar excuses i criticar i anar de víctima. És que era molt difícil demanar la subvenció, no n'has demanat moltes, perquè jo com a associació n'he demanat moltes i sé lo farragós que és. Que l'aplicació de l'Ajuntament per a demanar-ho podia ser més fàcil, sí, però no s'excusa. Que tu ets un gestor que te pot gestionar, sí, però és que me cobra. Bueno, fa la seva feina, tu fa la teva feina, tu vols cobrar. M'entens? Però més val cobrar algo que res. Si te donen 400 i l'assessor te cobra X, doncs pues, menys X, tu no has fet ningú esforç i tens els diners. És que pel poc que me donen, a mi no fa falta. Bueno, és que no m'agrada la idea. És que així anem a trobar l'individualisme. No me fa falta, o a mi me dona igual. Sí, però si tu pensaves en el conjunt, agarraries els diners i t'esgastaries. I el fet que tu t'esgastes, en aquest cas, que són a vora 64.000 euros, estem deixant 64.000 euros. Si tu no el demanes, doncs, en lloc de 64, doncs seran 63, no? És a dir, quan més gent ho demana, ho haurem demanat, i això la gent que està en el poble, són diners que es queden al poble. Anava a dir-te, Toni, és que farà doncs, qüestió d'un mes, mes i mig, van haver unes reivindicacions, eren a nivell nacional, no?, dels autònoms. A Sueca se va poder veure també una protesta de persones autònomes que estaven allí i per cert comentaven un poc el tema que dius, que certes, o concretament l'última ajuda de la que has parlat era una mica complicada d'accedir i tal. Entonces, és un poc el que has comentat, no? Pues sí, tinc entès que hi ha per ahí una associació, entre comilles, que està manifestant-se. A mi me pareix superbé. Tota la gent se té que reivindicar, tota la gent té que expressar el que sent. Però no sé quin nivell és, que són autònoms de la Ribera i tal, però no sé ni quin autònom tens. Hi ha una persona que pareix que és la presidenta, però que no està legalment configurat. Primer i principal, jo crec que l'Ajuntament realment, crec, no es tenia ni que haver escoltat. Ho dic així sincerament i això li va sentar mal a molta gent, però ho dic molt sincerament. Per què? Perquè el que no pot fer una persona és anar escoltat a cada un que vulgui tirar la basura del que té dins i el malestar, perquè prou tenen el que tenen i intentar arreglar-ho. No estic... Però era, Toni, una reivindicació nacional, sí, també, bueno, a nivell... Vas començar com a nacional, però després allí se va crear un poc en contra de l'Ajuntament. Perquè vaig veure els polítics allí i vaig dir, però si estan anant en contra d'ells, perquè ja es començaran a dir dos, quatre... Que eren a nivell nacional. Però és que hasta a nivell nacional, tenen que anar en cuidar amb el que fem. Perquè jo he vist durant el confinament molts grups de WhatsApp de diferents sectors que tots anaven a matar-hi a degollar i a fer-hi de fer. Quan han obert els negocis, cada un d'ells s'ha anat al seu negoci i ja no s'ha sabut més res mai. De fet, hi ha hagut associacions que s'han, entre comilles, reactivat un poquet quan estan en el confinament. Quan estan en el confinament ja no, ningú va abusar de res. Per què? Perquè la gent, en massa, quan està calenta són tots, però després quan va a salvar-se el seu. I això no és així. No. És a dir, jo crec que aquestes reivindicacions, és a dir, si hi ha una associació en la que existeix, jo penso que el més fàcil és anar a parlar, mira, tenim això, podem crear junts alguna cosa, sí? Nosaltres estaríem encantats que estiguin en l'associació. Ojalà entrarà gent nova en l'associació, ojalà n'hi hagués gent que tingui ganes de tirar endavant i treballar per l'associació. Però l'associació, qualsevol cosa, qualsevol falla, qualsevol cosa, és esforç, és feina. I diries, la gent no se dona compte. Vale, van a fer una reivindicació, siga nacional o siga local, pam, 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 allí a fer ruïdo, però després què ha passat ahir? Quin escrit hi ha a l'Ajuntament, quina petició hi ha a l'Ajuntament, què és el que n'hi ha? I això no, la gent no ho veu, no se pot anar a soles a fer ruïdo i després no, que no hi hagi un fundament darrere. Perquè si no les coses se desvirtuen i se queden mals ambients, se queden conflictes entre persones, entre associacions. Jo crec que les coses tenen que fer-se de millor manera, no soles des del calor, des de la calentura. Jo sempre, quan tu s'associa, em diu, jo de què vaig aprofitar? Em dic, no t'apuntes. Què vas aportar tu? Perquè si tu vas allà a aprofitar-te d'algo, vas estar en l'expectativa sempre de recibir, no de donar. No anem a fer res. Toni, l'última acció que heu fet en l'Ajuntament ha sigut visibilitzar, no?, a nivell estètic en Sueca, que l'associació està així, estètic i informatiu. Me referisc a les banderoles amb missatges que s'han anat
posant en diferents punts de la ciutat. Què volíeu fer remarcar en aquesta campanya? Nosaltres volíem fer una campanya, ja fa molts anys que volíem fer una campanya de conscienciació ciutadà i el mateix empresari, comerciant o negoci. I se m'havia parlat moltes vegades de ficar banderoles. A més, tinc un dels nostres vicepresidents, que és el senyor Senent de Milar, la persona dins de la Junta més major, però que jo li tinc molt de pressa per l'experiència que té. I ell sempre deia, tenim que abanderar sueca. Bueno, doncs al final, a part que altres vegades no ens deixàvem, hem aconseguit que l'Ajuntament ens cedisca els fanals per a poder ficar les banderes, i jo vaig treure una subvenció d'Unió Gremial, que agraeix també la subvenció i l'ajuda que ens han donat a través de la Generalitat, perquè tot ells van també a través d'altres entitats superiors, de 4.000 euros, i la resta que faltava, més la col·locació, ho va fer l'Ajuntament, en la condició de que els seus elements que se queden ahí, l'Ajuntament pot gastar-los per qualsevol campanya publicitària que necessite pel poble. Crec que és una creació de sinergies molt bé. Per què et dic això abans de les associacions? Perquè nosaltres com a associació hem d'estar establida, hem d'estar constituïda per poder anar a donar subvencions. Un ajuntament no li pot donar una subvenció a qualsevol. Nosaltres per demanar una subvenció hem de justificar que som tan socis, que paguen una quota, que estem al corrent de tot. És a dir, és que la gent pensa que una associació és, ens ajuntem, fem una reunió i anem a reivindicar. No, s'ha de complir unes coses, perquè aquesta associació no té ningú caràcter ni reivindicatiu ni pot demanar una subvenció ni li pot exigir la subvenció a l'Ajuntament res. Però si hi ha persones que tenen unes idees i creuen que són bones i poden dur endavant, jo els convido i els alente a que facin l'associació, que la duen a terme, que la legalitzen i que demanen el que es corresponga, però que ho facin d'una manera legal perquè pugui tindre sentit. Si no, al final, és un grup de gent on ningú se responsabilitza de lo que diuen, de lo que fan, on ningú, hi ha una persona o dos visibles sempre, és normal, però que estiguen, diguem, triats per tots i que vagin en ICPs a l'Ajuntament i a les institucions públiques que vulguin a demanar-ho. I les banderes això era, simplement és que volíem transmetre alguna cosa i pensar en aquest estiu, doncs, anem a treballar-ho en paraules. I quines paraules? Doncs, els sentiments que crea un negoci. A mi m'agrada dir negoci perquè si dius comerç, pareix que sigui comerç. Tot i que en negoci pot entrar una assessoria, serveis, hosteleria, som tots. Pues, quines emocions tens tu quan vas a un negoci? Pues, de família, d'amistat, d'igualtat, sentiments, té sentiments, són amics, no recordar les 10 mateixa, però si les podeu veure, això és la idea. Entonces, tu llitges, hi ha un dibuixer que t'anima un poquet, i tu quan vas veient-ho, t'impacta. A mi me va sorprendre molt que el dia següent molta gent me va donar una bona per WhatsApp i me toca un comerç, un negoci del polígon, diguem-me, que li havia sorprès i veure tot això, que li havia donat alegria, que s'havia animat i que volia associar-se. Pues, a mi, aquesta única persona que m'ha cridat i vol associar-se perquè ha vist una campanya o una acció que li ha omplit el cor, per mi ja val tot el món. Ara estic lluitant ara per treure una altra subvenció per ampliar un poc les banderoles perquè siguin més visibles. I sí que esta setmana si ho tanque i l'Ajuntament també hi podem ampliar-ho. Toni, parlant de campanyes, pues, la que s'acosta, diríem, i és una campanya de les fortes, és la campanya de Nadal, amb les noves mesures restrictives pel tema de Covid que se n'apliquen esta setmana mateixa. Com esteu treballant en aquesta campanya? Doncs pues ara mateix, si no passa res, demà me reuniré amb Manoli i hem estat mirant diverses accions. Nosaltres últimament estàvem muntant com una caseta del Pare Noel i envoltant tot això hi ha una campanya que si tu compraves als comerços de Sueca, arreplegaven el regal el dia 24, el duien a la caseta i per la vespre a nit li feien entrega al xiquet i se regal. Això estem preparant-ho també en un fotocall, uns personatges, donant un poquet d'animació perquè els xiquets no es lleven de cop tot, que ho visquen d'una manera segura, les cues se faran d'una altra manera, és a dir, ho farem habilitant-nos a les circumstàncies i situacions d'ara. I en el cas de confinament estem pensant també que el Pare Noel pues, pugui visitar tots els carrers del poble perquè els xiquets des dels balcons, igual que ixen a aplaudir als sanitaris o a les persones quan anaven a rentar o a fumigar els carrers, que d'ahir els puguem veure. I tots aquells que vagin comprant en els negocis de Sueca, el que farem és que puja l'elfo, com si fos el repartidor, i li entregui el regal a peu d'aquesta casa, i és una manera que creguem que pot funcionar. Però això també és per potenciar les compres així, perquè si ens confinen i la gent es comença a comprar en les plataformes, tenim un perill. Arrimat ara, en breu, va treure una plataforma perquè els nostres associats puguen penjar els productes i vendre d'una manera gratuïta, no es va costar res, però ara vull veure jo aixòs que es queixes, que s'han queixat, vull veure-los ara com pensen els seus productes, se preocupen d'omplir aquesta plataforma. Perquè si no,
continuem el mateix. No podem estar todavía queixant-nos, tenim que agarrar acció, tenim que fer coses. Toni, jo per acabar m'agradaria parlar pues, un poc a la fil del que estem comentant, del tema de reinventar-se, no? I de poder estar sempre, anar per davant. Tu tens un projecte també personal, no? Que portes també a nivell professional, no? De motivació, diríem, empresarial, i és un poc en aquesta línia del que estàs comentant avui en aquesta entrevista. Sí, pues jo en el 2015 ja vaig pensar en Activant, que és una, el que jo dic que és promoció i dinamització de comerços, de negocis, d'ajuntaments. Jo he col·laborat amb els ajuntaments fent els plans de dinamització i promoció. I després vaig voler anar un poc més allà, no? Conforme anava veient, ja no per la pandèmia, sinó com anava canviant tot, que no canviant la mentalitat, que tenim una mentalitat, igual que tenim una educació de fa massa anys, tenim una política de fa 40 anys, ho tenim tot molt atrasat, si no canviem la manera de veure les coses. Però per poder veure les coses hem de canviar la nostra mentalitat. Me vaig clavar un poc en este món, on estic formant-me, evidentment, me queda moltíssim, però ja duc 2 anys prou fent prou coses, en el que jo he aplicat algunes coses i m'han servit. Llavors jo vaig pensar, bueno, si a mi m'han servit, jo duc 10 anys treballant en companyia d'autònoms empresaris, conec molt bé el pensament que tenen, el sentiment, i he ajudat a molta gent anònimament, doncs perquè m'han demanat un consell i l'he donat, l'han aplicat i s'ha anat bé. Però jo ho feia desinteressadament i les persones agraïdes, evidentment. Vaig pensar que això ho tenia que potenciar, que això tenia que fer-ho de la meva passió, fer la meva feina. Vull dir, dedicar-me al que m'agrada, doncs, és ajudar les demés. Jo sempre m'agrada ajudar les demés. Evidentment que quan arribes tu a integrar-te i clavar-te dins d'un negoci, d'una empresa, ajudar-lo i ser part d'ella, doncs, això val uns diners. Llavors jo estic ara, doncs, professionalment fent-ho. Vaig obrir una pàgina web que es diu tonilandete.com i ahir és, diré un poc coaching, no? Perquè és el que entén la gent, però jo vaig més allà del coaching, simplement que t'assino, jo t'acompanyo en el procés, necessites alguna que no saps fer, jo t'acompanyo i ho faig amb tu, però després fes-ho tu, perquè se donin compte que sí que pot, no se pot, no. O sigui, és que te ho demostro que es pot, perquè jo ho he fet i te dono el meu resultat. Si tu me demanes alguna que jo no sé fer, te remitiré a un especialista o una persona especialista en això, i no t'ho faré jo, però si puc t'ajudaré. Jo quan vaig obrir això l'1 de febrer del 2020. Tota la web, tota la màrqueting, l'estratègia feta. I arriba i m'ho ve el Covid al mes i poc, clar. Perquè entenguem, eres autònom, tens problemes, jo te puc ajudar. Claro, en febrer era una cosa, però en març, qui no tenia problemes el que ens dava? Tots tenien problemes. I dic, ostres. Llavors he hagut de reestructurar-ho, estic canviant-ho i pues, he canviat un poc l'estratègia, perquè clar, ja no puc dir el mateix perquè ara tots tenen problemes. Però jo crec que dels problemes i dels fracassos, per dir-ho així, és com més d'aprenent. Jo sempre dic que la meva missió és transformar autònoms en empresaris d'èxit, perquè des de les seves experiències, des dels seus èxits, però sobretot els seus fracassos, perquè jo el que més he après és dels fracassos, és d'on més s'aprèn. I dia a dia, d'on més aprenc és del que no faig bé o no cuide o no faig. I tota aquesta experiència, Toni, pues, la trasllades, imagina, a l'associació, no? Des de que hem dit, és el cap visible, t'acompanya molta gent, però imagina que pues, ahir seguireu, no? Sí, ahir seguim. Jo intento sempre ajudar al que m'ho necessita, el que me crida, el que vol saber de mi. Jo he visitat moltíssims negocis, algun se m'haurà oblidat de visitar, però bueno, jo em vaig dir que un quan vol estar en un lloc, te crida, diu, vull estar-hi, i ahir estem per pa ajudar-lo i ja està. I aprofito ja que tinc així la càmera, de a tots aquests autònoms, empresaris, que tinguin dubtes, necessitat de saber alguna cosa, que se sequen desemparats, que me criden com a associació, aniré, parlaré amb ells, i si volen associar-se bé, i si no també, però perquè sàpien la veritat, que sàpien l'associació com funciona des de dins. No és que m'han dit, perquè clar, si tu li preguntes a un què tal l'associació, depèn, a qui li ho preguntes te dirà una cosa o una altra. Tot és depèn qui ho mire i qui ho parle. Llavors, el que tinga dubtes, que m'ho diga, jo estic encantat. Jo sí que te puc dir que, per exemple, nosaltres, a nivell d'informació hem donat una informació molt valiosa, perquè molts tenen la informació directament de la Generalitat a través de les diferents confederacions. Llavors, quan arribava algo, tu saps que durant el confinament ho feia una cosa i a les 2 hores era una altra. Doncs, contínuament estàvem comunicant. Inclús a vegades jo pensava que era excessiu, perquè la gent se mareja. Així que qualsevol persona que vulgui estar en l'associació o vulgui informació, sense cap compromís, així tenen un amic perquè ens assentem, xerrem i després farà, serà associat o no serà associat, però segurament deixa xerrar, jo trauré moltíssim i ell espera que també. Molt bé, Toni. Pues moltes gràcies per haver-nos acompanyat aquest ratet. A vosaltres per la llavor que esteu fent també i que sempre n'hi hagi comunicació que siga positiva, que no parleu sempre de tot el mal i tot el que està passant. Molta sort també per el camí. Gràcies.